I les parelles no protesten? Perquè després de fer la primera funció, la segona funció, aneu a casa a fer el programa de ràdio, la parella no diu res? No, la meva no, perquè ja té fotos, li dono fotos meves, perquè el nen... El nen també? No, més que res perquè la veritat és que aquesta feina és així i ja estem, per sort estem acostumats i fa 5 mesos no feia res i ara et ve tot de cop, però és que què has de fer? Si és que... Què us vull a contar? No. El que sí que vull que m'expliquis és si és possible passar pàgina, perquè a mi encara em pregunten per Nuñito i encara em pregunten per vídeos de primera. I sembla que no hagis fet res més en tota la teva vida. Vosaltres sempre sereu el nen i Chiquilicuatre, a banda de molts altres personatges. Això finalment acaba cansant? Acabes donant la batalla per perduda o acabes assumint amb naturalitat? A mi no... A mi és que quan el boom així més gran, perquè aquí va ser el Gilipolles i tal, però era més a nivell de Catalunya. A mi, quan estava fent aquella història, sí que em pesa en el sentit que no estàs acostumat, va ser tot molt heavy, van ser 4 mesos molt intensos. I en aquells moments, doncs sí, estava molt cansat perquè estava tot el dia amb la perruca, em treia la perruca i jo, ¿quién es ese? Ja no sabia qui era. Però després, quan acabes, saps que la tele et passes 3 o 4 mesos que la gent et diu i tal, però quan ja ha passat el personatge, evidentment, la gent et diu, ei, el Chiquilicutre, que és un altre, ningú se'n recorda del nom. El Chiquilicutre, en mi Chiquilicutre. Tu ets l'imbècil i Chiquilicutre. I el Chiquilicutre. No, però sí que... I llavors, et veuen i et diuen coses, però no és tan exagerat, llavors ho portes bé. No és exagerat, però sí que t'acompanya. Vull dir, jo encara he de dir, treballo amb el David Fernández, que claro, como tienes un apellido súper poco común, original, doncs, i jo he de dir el que hizo el Chiqui Chiqui. Ah, vale, joder. Me encanta el que hizo el Chiqui Chiqui. ¿Tú también? El Chiquilicuatre el Chiquiliclini. Ara també és molt trist que ningú hagi superat la teva posició a Eurovisió, ni amb audiència ni amb vots. O sigui, van fer una gran cançó, no? Des que vas fer Chiqui Chiqui, jo crec que ningú ha assolit ni aquesta posició i molt menys l'audiència. Això és una gran lliçó del que està passant. Una gran lliçó doble. Que és que el que va... Musical i televisiva. El que estan en Eurovisió, musicalment, no és millor del que va fer ell en broma. Això és molt bèstia, no? Que no se n'adoni ningú. Però això sempre ha passat. És que me pongo todo loco, ¿sabes? Però és que mai han sigut bones cançons a Eurovisió, jo tampoc he escoltat tantes. Hombre, Rafael, perdona. Perdona, Rafael. És un temazo. I Jaime Morey. Aquest no sé qui és. Ah, sí, claro. Però tu no volies ser cantant. Tu no volies ser cantant? Evidentment. Val. No, jo no, que va. No, si jo tenia... Jo vaig acabar Eurovisió i jo tenia molt de bolos per l'estiu, però bueno, és que em van oferir per actuar amb la difunta Amy Winehouse, pobreta, que venia al concert aquell de Madrid i això que fan a Madrid, el Rock en Madrid, no sé què, a l'estiu. Yo digo, ¿pero qué hago yo con la guitarra de juguete? Y ahora, Amy Winehouse. Digo, es surrealista, digo, ¿qué hago allí? No, pues traiem alguna cançó més. I jo, però si és que no soc cantant, i quina cançó? Malgrat la conya, es pateix quan veus que hi ha tanta gent al davant? Imagines el volum d'espectadors que pot generar un festival com el d'Eurovisió? No, jo la veritat és que aquell dia estava bastant tranquil en el sentit de dir, bueno, esto se acaba, ¿no? Jo tenia clar que era el final, dic, bueno, este és el final del gag, no? Perquè era un gag, vull dir, de fet jo no vaig coincidir, o sigui, vaig fer entrevistes de David Fernández, no? Eren entrevistes de Chiquilicuatre. Però una cosa és fer un gag amb l'Andreu Buenafuente, el seu plató, la seva productora. Això va ser un gag de 4 mesos. Home, que tens un coixí, i l'altra cosa és amb un escenari brutal. Però no de 4 mesos, de milions d'espectadors. Sí, però això jo crec que no ho penses. Jo no... Al dia següent quan et diuen, hòstia, mira, en el momento que tu saliste hiciste un 79 de audiencia. El que és estrany és que, és estrany, o no, com comentàvem ara fa un moment, que la gent li ha donat l'esquena a Eurovisió quan no va gent que realment t'importa, t'interessa i et fa il·lusió, com és ara el cas de
Kili 4. Però és que aquí va passar una cosa molt important, i és que va ser la gent la que va votar. Per això, que dic que la gent... Jo pensava que no aniria perquè pensava que hi hauria un jurat i tal, però clar, va ser tan aplastant que van dir, bueno, pues què vamos a hacer? Si és que ha votat... Per això no ho han tornat a fer, evidentment. Tu que el coneixes bé, és més tímid que tu? El David, sí. Sí. No? O tu ets més tímid, Com que no? Edu? Por ahí, por ahí. Por ahí, por ahí. Els dos tenim un punt tímid, Vull dir, no arribem a un puesto i no és que... Som educats, Ara hola, què tal? dient per aquí. Som educats. Som educadets, hola, què tal? Saludem. Usted no sabe quién soy yo. Hi ha un punt de timidesa, el que passa és que quan estem junts desapareix una mica, no? És que això anava a dir jo, quan us he sentit, estava jo amb maquillatge i els sentia ells que feien xirinola allà. No, però si jo vinc sols, t'asseguro que em quedo assegut, miro la tele, no dic res, però si estic amb ell, doncs clar, és que tens el col·lega al costat, no? Però, per exemple, tu quan convides gent a casa, a tu t'agrada liar-la. Ets el rei de la festa. Bueno, sí, m'agrada. Home, m'agrada, no sé, és que a la que vas amb 2 cervesetes i tal, doncs ja t'agrada... Com estem de nous hobbies? Perquè sempre que vens tens un hobby diferent. Ara, què fas? Doncs no sé si t'ho vaig dir l'últim cop, em sembla que no. Pintura, cosir, fotos... Ara estic amb la jardineria. Jardineria. Al·lucinat. Molt bé, Soto. M'encanten les plantes. O sigui, però rotllo yonqui, Quan has descobert el rotllo aquest de la jardineria? No, i rotllo yonqui de que passo per una tenda de plantes i tal i dic... A veure, quan porto sobre, perquè me'n porto una ara mateix. Bueno, l'última vegada cosies i feies fotos. Sí. I abans feies quadres. Tot això dura poc, veig, no? O sigui, no té massa continuïtat. No, segueixo. Ah, segueixes. Està por ahí. Però ara la jardineria, ara ocupa els teus temps i els teus calés. Sí, és pasta, És pasta. No, i tant que és pasta. Però tens lloc per on posar les plantes? Sí, tinc la casa plena de plantes. Sí? Yo creo que un día me voy a levantar sin oxígeno. I quina és la que més t'agrada de planta, ara? Doncs tinc una que li compro a una dona que tinc per allà al costat de casa, que té plantes que va agafar, jo crec que les agafa i les revifa, no? I hi ha una que té el tronc així com que es va assecar i li han revifat plantes i està preciosa, no sé ni com es diu. I el nom res, no? I tu parles amb elles? Perquè diuen que quan hi ha un diàleg amb les plantes creixen millor. Sí, sobretot quan em mosquejo amb la nòvia que li dic, anda, queda... ¿L'has visto esta? ¿Has visto esta cómo va? Acelerar, no? Ara, tens pelut el tema d'un paper de psicòpata, que és el teu gran somni, no? Vols fugir, de vegades, de la comèdia i no hi ha manera, sempre t'acaben oferint papers de comèdia. Sí, de moment l'alternativa és comèdia, no? El que passa és que, per exemple, el sopar dels idiotes crec que és una comèdia en la que tu ja deies molt bé, que no hi ha esquetxos i que hi ha una història i que, a més, realment el que ens passa ho estem fent de veritat. O sigui, jo quan pateixo amb ell, pateixo de veritat. No estic patint de ai, però per favor, vagi sant. No, li estic dient emprenyat, vagi sant. Llavors, està molt bé perquè és una comèdia de situació, però jo estic patint i pateixo de veritat. Doncs esperem que no pateixis molt, que vagi la gent a veure-ho, segur. Des del dia 14 esteu a l'Apolo, improrrogable, fins a quin dia? Ni pajolera idea. Perfecto. No ho sabem. Dependrà de la gent. Jo crec que, de moment, la gent... Respon. Dissabte i diumenge, quina hora és? Perquè els horaris... Mejor consultar cartelera? Fem això? Sí, perquè mira, jo... Dissabte és 6:30 i 9:30 i diumenge a les 6. Jo no ho diré perquè ahir em pensava que era a les 6:30 i era a les 6. Sí, no. I la puntualitat tampoc és el teu fort. Ja ens anem coneixent, El proper cop que vingui ja... Ja et diré, què? Ja t'has oblidat de les plantes, ¿no? ¿Ahora qué? Sí, porque algún fascículos de estos que vas haciendo, ¿no? Fascículos també faig? De jardineria. De què? De jardineria. No. Fascicles no fas? No. No fa cap col·lecció, no. Quin dels dos s'ha vist més guapo a la foto? Esteu contents? Com? De la foto dels autobusos. Perquè és que estem veient els vostres caretos a tot arreu. Ell està molt guapo. Ell està guapo, Serà... Va. És veritat. A mi és que sempre, a més em posen així, que la meva mare sempre em veu i diu «Ay, David, a ver cuándo te ponen guapo por alguna vez». A ver, ¿cuándo te ponen? ¿Cuándo te ponen guapo? Luego da por asumido que no lo eres. Exacte. Era el clàssic que de petit deien al meu germà, «Ay, mira lo que guapo el Antonio». I jo, mamá, tú eres muy simpático. Però això és veritat, que li diu la mare? Sí. Però ara està orgullosa la teva mare, Sí. Ara sí, ¿No ha venido tu madre aún a ver la función? Está de vacances. Ha dit ¿També? Sí.
Home, que l'Andreu estigui de vacances, val, però la teva mare, ara... És que ara no vol sortir al carrer. Diu, ai, la madre de l'idiota. Ex de l'imbècil. Ex de l'imbècil i del gilipolles. El dia que presentin Senyores que Antena 3 et faré un truc per felicitar-te. Ostres, no, vindré a presentar-la. Sí, a presentar-la. Vindré aquí. Hola! Ja m'he hecho mayor. Edu Soto i David Fernández, moltíssima sort i moltíssimes gràcies. Un plaer. A vosaltres. Al Teatre Apolo, el sopar dels idiotes. Fora aplaudiment per dos grans actors, dos jurats comunicadors també, a la cadena COPE de matinada, de la nit, de la matinada del dissabte al diumenge.